Des de Girona, benvinguts a la 66a edició del Rally Moritz Costa Brava. El rally més antic de la península ibèrica que fusiona veterania, velocitat, esforç, lluita, perseverança i molta esportivitat en el traçat gironí viu una edició enguany 2018 única. Èxit de convocatòria. Tenim 172 pilots vinguts de 18 nacionalitats internacionals per trobar-se en aquesta Girona que els espera amb els braços oberts per viure dues jornades úniques, apassionants. 11 trams, 2 etapes i més de 150 quilòmetres cronometrats. Matinal de verificacions al pavelló de Girona Fontejau, santuari del bàsquet. Avui, les cistelles tenen visites sobre rodes. Aquest és el primer arc pel que han de passar els nostres pilots del Rally Costa Brava, el de verificacions. Molt important i fonamental aquesta posta a punt tècnica, però al darrere d'aquest arc hi ha moltes històries. El cronometrador, en Jordi, porta el temps d'arribada. Ja hi ha delay? De moment estem anant força a l'hora, el que sí que és veritat que tenim 3 participants que no han pogut ser aquí a l'hora prevista. La Federació Internacional d'Automobilisme vetlla perquè tot estigui en regla. Rally Moritz Costa Brava, la prova reservada per a cotxes amb més de 25 anys d'antiguitat. Tots ells amb fitxa FIA, ja que en el seu dia els fabricants els van homologar per a competició. Silenci i concentració en el pavelló de Fontejau davant aquestes verificacions tècniques que concretament es centren en? Amb seguretat. Per això diu silenci i concentració és una de les tasques més importants de la cursa. Han d'assegurar la seguretat dels pilots que són els que van dintre. Són vehicles que tenen realment un bon tracte, una cura per part dels seus pilots. Arriben conscienciats al seu desafiament? Sí, i tant, i tant. El client o la gent de clàssic és una persona que mima molt els cotxes, els cuida molt i venen en perfecte estat. Només heu de fer una volta per les verificacions i veureu que els cotxes estan en un estat impecable. Finalment, del còmput total d'inscrits d'aquest any, 158 vehicles són llestos per donar-ho tot a l'asfalt en les 3 modalitats del rally. Primer els de la categoria velocitat, després els de regularitat i, com no, les joies de la categoria Legend. Un rally que obre el calendari del Campionat d'Europa d'Històrics en velocitat, modalitat que també puntua per als campionats espanyol i català. En regularitat, la prova és puntuable per als campionats d'Espanya i Catalunya en les modalitats esport i superesport. L'únic equip femení d'aquest Rally Moritz Costa Brava, format per la Romy i la Ingrid, al bord d'aquest Lancia, preparades ja verificacions ràpides, que això comença. Así es, estamos ya listísimas, el coche más que listo para despegar, bueno, en el buen sentido de la palabra, obviamente. ¿No? Que tenéis como también el peso de ser el único equipo femenino con todo lo que esto, ¿no? responsabiliza. Por favor, nosotras estamos aquí, ¿por qué ustedes no? Debería haber muchas más mujeres. Sebastià Roca, hi ha una eminència del motor a Televisió de Catalunya. Ready? Tot està preparat ja? Tot preparat i, a més, escolta, molt ben acompanyat. A més, tothom fa 2 dies que em diu és que portes la millor copilot del rally i m'està creant una pressió important, que és l'Anna, que la tinc aquí. Jo encantada de seure aquí a la dreta, estar amb l'equip SEAT i, jo crec que el Sebastià, després d'aquesta, no serà l'última Sebastià. Una edició de rècord per les xifres que atresora, amb 70 participants d'arreu d'Europa. Un elenc de màquines espectaculars representant 22 marques, moltes d'elles mítiques en la història dels ral·lis dels anys 70 i 80. I aquí els tenim, equips i cotxes preparats al parc tancat, nervis sota les vies del tren i 4 gotes de pluja que encara afegeixen més emoció al moment. Brighton, this is not the first time you come to Rally Costa Brava, no? No, it's not. The first time I came was some years ago for Telefonica for the WRC round. I was co-driving for somebody in the historics in a 6R4 and I thought the roads were really good and I thought one day I will come and I will drive my own car here. So that's why we came this year.
And you trust on him? Totally, yeah. Els guanyadors de la passada edició, Lucky i Fabrizio Pons, obren la prova amb el seu magnífic Lancia Delta Integrale, un dels cotxes més lloats de la història de l'automobilisme. Ja s'ha donat el tret de sortida d'aquesta primera etapa, ja tenim el Rally en marxa, Lancia Stratos, la joia de la corona, cap de cartell d'aquesta edició 2018. Bandera amunt i un altre vehicle que comença aquesta primera etapa formada per 3 trams. El primer de Santa Coloma a Sant Hilari, segona de Sant Hilari a Osor i tercera als Àngels. Els pilots de velocitat ja prenen l'asfalt als primers trams. La primera etapa nocturna té trams amb certa dificultat afegida. La pujada a Sant Hilari ja fa alertar alguns pilots que posen a prova els seus pneumàtics freds. La pluja ha deixat alguns trams mullats. Les zones boscoses de Santa Coloma són d'humitat que cala fort i la visibilitat no és gaire bona i requereix una conducció delicada per fer-hi front. A la baixada d'Osor, l'avaria d'un vehicle de velocitat deixa una bassa d'oli prominent a la calçada, provocant una ralentitzada de marxa per a molts participants, sobretot de regularitat. La nit no és gaire bona aliada per a alguns. Els equips de regularitat han de fer un equilibri de forces. Els de la modalitat esport han de tenir una velocitat mitjana de 60 km per hora, mentre que els de superesport tenen més marge per apretar, fins als 80. Les màquines no perdonen i aquesta primera etapa, sovint lliscant, deixa algunes baixes, com la de Quim Vilatersana, just només al primer tram, o Mia Bardolet, que abandona els Àngels després de sortir del tram, trencant motors. Els Legends, en canvi, van exhibint el seu ritme especial. Les primeres reaccions a Service es fan notar des de la honestedat i la prudència. Después de una etapa nocturna, con sus más y sus menos, ¿cómo ha ido? Bueno, la verdad es que no todo lo bien que quisiéramos, tuvimos bastantes problemillas al empezar el rally, pero bueno, mañana queda mucho rally, vamos a intentarlo, seguro que las cosas mejorarán y pelear hasta el final. The first 3 stages were very difficult for us. First of all, it's the first rally for me and my co-driver Cedric in 32 years. Yeah, we still have to learn the car a bit, and then the roads are not easy. That was 3 stages, now we go to sleep, and then tomorrow is the daylight, and let's hope that we can climb up. Sortíem en unes condicions una mica desfavorables per nosaltres, perquè anàvem amb aquest cotxe que camina de per darrere, no? Té tracció trasera, però bueno, hem pogut capejar, al final hem sortit amb pneumàtics secs i els temps, la veritat és que ens han sortit bastant bé, sobretot els Àngels, que estava moll. Demà més intensa i per mi ho disfrutaré més perquè les proves són de dia i si veu més de dia que de nit. Jo també hi veig més de dia i m'agrada més de dia i la gent veu més coses. Estem molt contents, aquesta nova edició agafa aquesta dimensió social, tanta gent arribant de molts països diferents i això també fa que vinguin cotxes molt especials i que es bellugui molt de públic i la veritat és que és un ambient fantàstic, és un ambient on ningú ha de demostrar que ha de ser un campió del món, sinó és pura passió. Els trams del Rally Costa Brava es mantenen des de l'època en què era de l'europeu, del mundial,
és una cosa excepcional. Això en molts països no s'ho poden permetre, no existeixen aquestes carreteres de muntanya sense trànsit. De moment, com a repte, jo crec que és seguir millorant la qualitat de l'experiència de l'estada aquí, dels participants, dels acompanyants, de les assistències, de la pròpia organització. El Rally Moritz Costa Brava per mi és el motor que em fa viure la il·lusió d'una cosa històrica que volem encara que millori i que perduri. Dissabte 17 de març, segon dia de rally, segona etapa. El dia es desperta gèlid, 0 graus a les 8 del matí a la sortida, però sort que el sol ens acompanya. En aquesta segona etapa se'ns presenten 8 trams, 4 al matí que es repeteixen a la tarda, començant per Osor, seguits a Collseplana, per seguir a Grions i acabar a Cladells. Sortim! A pocs minuts de començar l'etapa, el primer tram, mala fortuna per l'equip italià guanyador de l'any passat, que anava clarament liderant el rally, però que veu com una avaria important a 7 quilòmetres de Collseplana els obliga a abandonar a Osor. Fet que provoca una oportunitat d'or per al Francesc Casó, que s'apunta al tram, provocant una pugna amb Berenguer, que acaba superant per només 6 dècimes, anotant-se al primer lloc a l'arribar a l'equador de l'etapa. Oggi abbiamo avuto un problema e ci siamo fermati e è una cosa che può succedere nelle gare. Avevamo vinto tutte le prove fino a quel momento e sicuramente per noi non sarebbe stata una gara difficile. E quando le cose sembrano troppo facili, ma facili non lo sono mai, e quindi punteremo al 2019. I al tercer lloc de l'europeu, un espanyol del nord, de Galícia, Ferreiro, manant sempre en aquesta posició. Alerta, però, trepitjant-li els talons, la nissaga campiona Toivonen, que no perd pistonada per poder entrar al podi d'enguany. Tour de forç en aquesta segona etapa. Emoció pura en velocitat i també en regularitat, on es medeixen més que mai els temps. Els ajustos són imprescindibles. Es produeix una lluita ferotge entre 4 o 5 equips de superesport que assimilen temps pràcticament iguals. Quan cau al migdia el service de Domeny, arriben les confessions dels pilots abans d'encarar els darrers trams decisius. Beaucoup de confiance dans cette deuxième étape. On est parti avec un petit peu de retard ce matin. On a rattrapé une partie du retard. Pas d'erreur. Bon choix de pneus. La voiture marche très bien. Normalement, il prévoit un peu de pluie cet après-midi. S'il y a de la pluie, peut-être c'est meilleur pour nous. L'étape, on a été un petit peu... C'est-à-dire qu'on a pris un choix de pneus qui ne correspondait pas à ce qu'on avait l'habitude de faire et on s'est un petit peu cherché. En plus, on les avait sous-gonflés, donc on a mis un peu plus d'air, ça va mieux. Donc voilà, on est repassé devant l'équipage Casó et je pense qu'on est à 7 dixièmes devant et qu'il va y avoir une belle bagarre. Y nuestro equipo gallego, Jesús Ferreiro, aquí liderando la categoría 3 del europeo con su Ford Escort. Y esta etapa mejor que la de ayer, ¿verdad, Nocturno? Hoy hemos tenido, el tiempo nos ha favorecido porque con la mecánica que estamos usando el seco funciona genial. Y estando ahí en el podio del europeo y teniendo a Toivonen a 1 minuto con un coche tracción 4, si llueve ya se nos complica mucho el tema, pero bueno, de todas formas vamos a intentar defender ese minuto como sea. Porque el Rally Moritz Costa Brava también es femenino y tenemos una buena muestra de ello con este equipo formado por Romy y Ingrid a bordo de este Lancia Stratos. El Stratos es un coche muy caprichoso, muy difícil a manejar, a adiestrar, porque hay mucha potencia, hay mucha propulsión y después de saber que las mujeres más importantes en este mundo del deporte han corrido en Stratos, pues no nos podemos quedar atrás y yo pienso que a partir de ahora
dejo todos los demás, los Cobra, los Porsche, los Fiat Abarth, todo lo que he corrido y me quedo con el Stratos. Era d'esperar, ara o mai. Tot o res. Última embranzida dins un 66è Rally Moritz Costa Brava per la posteritat. Els retocs tècnics mecànics fan el seu efecte, però l'ambició dels pilots també. Cusó, Collseplana, Grions i Cladells de nou. 4 zones que tremolen el pas dels vehicles. La baixada de campionat. I així queda la classificació final en regularitat del 66è Rally Moritz Costa Brava. El duet Carles Miró i Ivan Matavacas s'enduen un històric 6è triomf, aconseguint la puntuació més baixa dels equips de regularitat, enduent-se el triomf tant a nivell del certamen català com de l'espanyol. A bord del seu Ford, Gorka Gorroño i Miquel Oleaga vencen en Esport Campionat d'Espanya. I el Volkswagen dona la victòria en Superesport, el campionat català, a José Pujol i Carlos Fernández. I ara sí, oh la la, marcat podi francès en aquest Rally 2018. Finalment, i només per 6 dècimes de diferència entre els dos primers, els francesos Monsieur Sergio Cazot i Maxime Villemot s'erigeixen com a guanyadors del 66è Rally Moritz Costa Brava amb el seu Ford Sierra Cosworth 4x4. En segona posició, al podi, els francesos també Jean-François i Aline Berenguer, a bord del seu BMW M3. I un remarcat tercer lloc per als espanyols Jesús Ferreiro i Xavi Anido i el seu Ford Escort RS. Ce matin, on est parti avec quasiment aucun écart. Et ce soir, on arrive avec 6 secondes. Ça veut dire que le rallye a été très, très difficile pour nous. En France, il est excessivement connu. Et donc, c'est pour nous un contentement extraordinaire. I així posem punt i final a aquesta 66a edició del Rally Moritz Costa Brava, donant el triomf a uns veïns, a uns francesos. El Rally Moritz Costa Brava continua fent història. Fins l'any que ve!